perquè aquesta cursa, és a dir, es va escapar molt bé al principi, gràcies a la lluita que hi havia al darrere, un Joe Roberts que va haver de fer avançaments, és a dir, va haver de superar, ja t'ho diré, ara se m'ha anat al cap, el Deguer va haver de superar, també a Dixon va haver de superar, que després va caure, un seguit de persones que, va perdre el temps, ell va fer un error, va haver de tornar a superar el Deguer, i un cop el va superar, va estar pressionant a Sergio García Dols i pràcticament van arribar gairebé junts a l'última corba, sí que és veritat amb distància, no? però menys un segon. Per tant, va causar un error a Sergio García Dols. Llavors jo penso que el Joe Roberts aquest... És que a Moto2 sempre passa això de que un té un molt bon any i després l'any següent és com que el té a mitges, no? I aquest any torna a ser l'any de Joe Roberts, no? Sembla. Sí. A mi l'únic que em crea una miqueta de dubte és el Deguer, perquè ja té el contracte amb la MotoGP, doncs no sé fins a quin punt es voldrà arriscar a anar-se cap a un Mundial, quan podem fer un top 3, un top 4 sòlid, doncs ja està, ja tinc el contracte, hem vist que ho he fet bé. No sé fins a quin punt es voldrà arriscar a veure, jo entenc i crec que com a mínim al principi, dirà, home, si puc guanyar millor i pujo amb crèdit, està clar. Però ja tenir la feina feta, entre cometes, no sé fins a quin punt estarà del tot a tope per lluitar pel campionat comparat, per exemple, a Arbolino, que està entre cometes amb l'Espineta de l'any passat, amb Sergio García en ganes de demostrar, Alonso López que ve fort, Ogura també, com que té l'any passat clavadet. No sé fins a quin punt tindrà aquest extra tot l'any, mantenint tot l'any de motivació.